Bueno, benvinguts a tots, companys. Gran força i gràcies per donar-li vosaltres també la força. Agrair el coratge, la valentia d'Adrià, de la candidatura, de la gent que no és del partit però que vol vindre a compartir amb nosaltres els somnis, les aspiracions de canvi, de transformació, de passar pàgina. Jo crec que guanyarem o no guanyarem el dia 24, però lliurar el combat contra la por de la gent, contra les resistències de la gent, contra l'apatia, el divorci, la distància que hi ha entre la gent i la política i la democràcia, és la primera gran victòria que hem de lliurar i hem de guanyar sens dubte. Però la nostra, després de 20 anys, és l'única corda que té anclatges en la història dels drets, de les llibertats. Cada vegada que en sanitat, educació, pensions, dependència, drets lingüístics, cada vegada, jo sé que aquí teniu alguns molta sensibilitat, cada vegada que este país ha fet lleis per ampliar l'angular dels drets, de l'emancipació de les persones, de fer-les més cultes però també més lliures, hem estat nosaltres. Per tant, l'única corda en garanties de seguretat de veritat, que no és una corda, que és una cadena que no es pot trencar mai més. Perquè se'l veu vindre fa temps, perquè té fusta, la fusta que salvava son pare. En tots vosaltres, Adrià. Bueno, bona vesprada a tots. El problema d'eixir després d'un gran primer espasa és que la meitat del discurs ja l'ha fet i que el destrossa. Clar, com li agraïs jo a mon pare ara el donar-me l'oportunitat de criar-me de portar-me hasta així, després de que Francesc li ha fet un homenatge, però no, en estàtua i tot. Clar, això és complicat. Quan a vegades me diuen, Adrià, si li veu vindre, va treballant, i moltes vegades estem dient, què proposeu? Moltes vegades nosaltres ho han dit. És que el que proposem és un govern socialista per a nules. I Francesc ho estava dient, perquè ven així candidats i gent pròxima, quan nosaltres volem dir que volem una escola a 3 anys, i ens diuen, i això com se farà? Bueno, és fàcil, ho han fet en Benicàssim. Quan ens diuen que volem municipalitzar els servicis i ens pregunten que com se farà, recorde que Ricardo Enlayosa ho va fer. Quan ens pregunten com fer un banc de llibres municipals per als nostres escolars, és que Jaime Pichel en Moncófar ho ha fet. I gràcies, i tinc que dir en tota la comarca, i en tota... no serà Ximo perquè és el pròxim candidat, però Ximo ho tornarà a fer. Quan pugem a Onda i veiem que Onda és una de les millors ciutats d'esta comarca, és gràcies a que Enrique Navarro, que avui està així, va fer un govern socialista a Onda i va fer les millors infraestructures que se podien fer. Diuen que no tenien programa, però és que este programa nosaltres ja el vam presentar en 2011. Fa 4 anys que sabíem el que necessitava este poble i han perdut el PP, el Partit Popular ha perdut 3 anys de lo que necessitava este poble. I nosaltres ja fa temps que sabem el que necessitem i a partir del dia 24 no és inventar res, és vindre a fer el que fa temps este poble necessita.